està dins del temps límit que us havíem dit. Jo soc la Bàrbara Vastenhagen, directora executiva del programa Repte Experimenta, i al meu costat està... Sí, jo soc l'Eva Pucurull, que soc qui porta la part acadèmica. Molt bé. Llavors, avui estem tots aquí perquè us volem explicar la nova convocatòria que tenim per al proper curs, això vol dir per al curs 25-26, perquè participeu amb el Repte Experimenta a l'aula. I ho deixaré ara en mans de l'Eva, que us explicarà una miqueta el que és la part de l'aula i després jo ja entraré en coses més concretes de com funciona la convocatòria. Exacte. Aleshores, com us ha dit la Bàrbara, si teniu algun dubte i ens el podeu escriure pel xat, el anirem responent a mesura que us anem comentant i, si no, també al final de tot deixarem uns minuts per si teniu dubtes finals, d'acord? Llavors, entrem en matèria. Com sabeu, perquè suposo que alguna coseta heu sentit del Repte Experimenta, és un programa en el qual se centra en tot el que serien les disciplines STEM, però des d'una vessant educativa. Per tant, l'activitat que desenvolupem i d'altres que també us comentarem sempre estan basades en activitats en les quals l'experimentació és el nostre centre, no? L'objectiu del Repte Experimentant a l'aula, bàsicament, és despertar la curiositat de totes aquestes personetes que vosaltres teniu, vers a tot el que és el que diem les STEM. Per això ho enfoquem en aquests alumnes de primer i segon d'ESO, que com molt bé sabeu, són en els que vosaltres comenceu a introduir-los en el que són cada una d'aquests tipus de disciplines. Bé, aquí us hem posat un esquema general perquè vosaltres, en el que accediu, si sou, diguéssim, seleccionats a la convocatòria, és el que teniu aquí, el Repte Experimenta a l'aula. Això vol dir que a partir del curs vinent vindríem a fer 4 sessions de 2 hores cada una d'elles, que a vostra selecció ho podeu adreçar als alumnes de primer i o segon d'ESO del vostre centre. I ara us explicaré una miqueta més en detall què fareu, però bàsicament els alumnes aquí posen a punt un experiment científic. I això no acaba aquí, sinó que un cop han participat en el que serien aquestes 4 sessions, en el que han participat amb el Repte Experimenta a l'aula, el que vosaltres us comprometeu és tot aquest coneixement en STEM que ells han adquirit, passar-lo a altres mitjançant el que anomenem l'Experimenta Street Lab, que no és res més que els alumnes, ja siguin els que seleccioneu de cada classe o bé tots ells, això ja, diguéssim, el disseny de l'activitat el feu vosaltres, però sí que ho mostreu a la comunitat. Entès a la comunitat, l'ampli que vosaltres vulgueu. Pot ser a la pròpia comunitat educativa del vostre centre, és a dir, alumnes generalment més petits, ho podeu obrir, si no, també a pares, ho podeu obrir al vostre barri, ho podeu obrir a altres escoles que estiguin al voltant vostre. Diguéssim que l'abast de tot això el decidiu vosaltres, però el que intentem és que no només aquests experiments, aquest coneixement en STEM que han adquirit en el Repte Experimenta a l'aula es quedi a l'aula, sinó que vagi una miqueta més enllà. El Repte Experimenta està dissenyat en format concurs i, per tant, un cop els alumnes participen en el vostre centre, vosaltres, a través d'una rúbrica que us facilitem, seleccioneu un nombre determinat d'equips, de millors equips, i aquests participen a la gran final en el que diem la Fira Experimenta. Aquesta té lloc a final de curs, al juny, generalment a principis de juny, en el nostre campus, és a dir, el campus de Salades. I aquí el que fem és la final entre tots els grups de totes les escoles. Com és un concurs, doncs hi haurà un jurat, hi haurà una selecció dels 3 millors equips de divulgadors científics. I a banda, com a professors que sou d'aquests alumnes de secundària, en el que també podeu participar, tot i que això no està lligat en el Repte Experimenta a l'aula, és a dir, de forma externa, està obert a tothom, és l'Experimenta en xarxa, que és una sessió que fem en el juny, que pot ser presencial o també pot ser vista en streaming, en la qual us presentem 3-4 propostes educatives dissenyades no tan sols per nosaltres, sinó per altres professionals com vosaltres, però són experiències que han dissenyat, han posat en marxa, tenim uns resultats i, per tant, us les presenten.
Bé, dit això, dir-vos, i anem al gra, que el repte experimental en l'aula, les bases principals és, primer, que els alumnes treballaran en grups reduïts. Nosaltres el que recomanem és que siguin grups de 4 alumnes. Evidentment, en funció del nombre d'alumnes que hi ha a la classe, en funció dels vostres criteris, poden ser grups de 3, de 4 o de 5, però no recomanem que siguin grups grans. I cada grup està acompanyat pel que anomenem un padrí científic, el qual l'acompanya, el guia perquè l'activitat sigui desenvolupada de forma exitosa. Aleshores, com totes les nostres activitats, sempre seguim en el disseny el mètode científic, que és el que podeu veure aquí. Per tant, hi ha una sessió d'aquestes 4 que us comentava en la que aquests alumnes hauran de buscar informació, fer-se preguntes, per tal de que en una segona sessió, ja acompanyats dels padrins, es facin les hipòtesis i busquin tot el material, tot el procediment per fer aquest experiment, que el faran de forma, diguéssim, palpable a aquesta tercera sessió. I finalment hi haurà una quarta sessió en la qual destinaran bàsicament per difondre aquests resultats a través del que els demanem, que és que gravin un petit vídeo i que facin un petit informe. Bé, aquí podeu veure una miqueta amb més de detall de què es tracten aquestes 4 sessions. Fixeu-vos que l'objectiu és que dissenyin un experiment senzill, important, només poden utilitzar... Sisplau, algú que té el micro obert, si el pogués tancar. Espera. Un segon que apaguem el micro de... No ho podem apagar, sí? Sí. A veure... Bueno, em sembla que ja està, ja l'ha apagat. Sí, Gràcies. gràcies. És que si no ens acoplàvem i llavors sí que es fa difícil, la veritat. Vinga, llavors, com us deia, aquí teniu una miqueta més en detall el que fem en les 4 sessions. Són 4 sessions, l'horari i dia de la setmana que les duem a terme el fixeu vosaltres, és a dir, abans ho acordem, d'acord? Però bàsicament es tracta que seleccioneu un dia de la setmana, sempre en el mateix horari, i aleshores, aquell dia, en aquelles hores, venim consecutivament durant aquestes 4 setmanes. Ells han de posar a punt aquest experiment, que com us deia és superimportant que només utilitzin materials casolans, de forma que el que pretenem és que vegin que la ciència i la tecnologia està en el nostre entorn. Per tant, no només hauran de decidir quin experiment fer, sinó a quina pregunta de la meva vida quotidiana respon aquell experiment, que pot ser tan senzill com preguntar-se, no sé, per què floto millor quan vaig a la platja que no a la piscina, i aleshores fem un experiment amb ous i sal i aigua, d'acord? El desenvolupament d'aquestes 4 sessions, com us deia, en totes elles venim a una persona que està dintre de l'equip del repte Experimenta, que nosaltres anomenem mentor. El que vosaltres sí heu de portar, evidentment, és algú de l'escola que no té per què ser el professor o professora de ciències o tecnologia, però sí un professor o professora que es doni suport per petites qüestions que sorgeixen. Moltes vegades és, no sé, si puc beure aigua, puc anar al lavabo, el que sigui, no? Vull dir, vosaltres els coneixeu, sabeu quines són les normes de l'escola, per tant, vosaltres porteu tot el que és aquesta part dintre de les sessions i nosaltres, doncs, fem l'activitat. Molt bé, aleshores, tampoc necessitem que... Us he dit que cada sessió són 2 hores, tampoc té per què ser la mateixa persona a les 2 hores. Això us ho combineu com vosaltres creieu més convenient, però sí que heu d'estar un de vosaltres, nosaltres hi serem sempre, i a la sessió 2 i a la sessió 3 és quan venen tots aquests padrins que treballen individualment cadascun al seu grup. Aquests padrins els aportem nosaltres, o sigui, els busquem nosaltres, la qual cosa no treu que vosaltres obriu crida en els pares de la vostra escola, perquè sempre ens trobem que hi ha pares, mares, que tenen una formació que pot ser completament bàsica, una formació mínima en el que són les disciplines STEM i que estan encantats de participar. Poden participar, d'acord? Però que penseu, que tingueu al cap que la tasca de buscar aquests padrins és nostra. Llavors, al final de tot això, com està fet en format concurs, ells, amb l'ajuda d'aquest padrí, realitzaran el vídeo, amb l'ajuda del padrí ompliran una memòria que ja està pautada,
Les preguntes estan fetes, només l'han d'anar omplint. I aleshores us passarem una rúbrica perquè tots a les escoles avalueu amb els mateixos criteris i d'aquí, en funció del nombre d'alumnes que participin de la vostra escola, us direm si heu de triar un equip, 2 equips, 3 equips, els que siguin necessaris, que són els que participaran a final de curs a la Fira Experimenta. Aquí senzillament dir-vos que aquestes mentores o mentors que venim, diguéssim, dintre del que és el repte Experimenta, la majoria procedim del que és la Universitat Rovira i Virgili, ja que és el centre impulsor de l'activitat, tot i que al llarg d'aquests anys que portem hem fet col·laboracions i, per tant, també poden venir de la Universitat Autònoma o de l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentàries, que per tots és coneguts com a l'IRTA. I aquests padrins científics, que com us deia, els busquem nosaltres, tot i que no treu que obriu la convocatòria també als pares i mares del vostre centre, són padrins voluntaris, d'acord? Que poden venir de les nostres universitats. Aquests poden ser persones, diguéssim, de qualsevol camp dintre de la universitat, és a dir, poden ser tant estudiants, evidentment estudiants d'una disciplina STEM, poden ser tècnics i investigadors, poden ser personal docent, és a dir, professors, etc. I també venen d'altres centres de recerca que col·laboren amb nosaltres, com per exemple l'ISIC que teniu aquí, o també personal que està en actiu a les diferents empreses que tenim al nostre voltant i que d'aquí podeu veure els logos. Bé, perquè veieu una miqueta què és el que fa el padrí, us hem posat un petit vídeo aquí, de la part de la sessió experimental, que potser és evidentment la que els agrada més als alumnes. Com podeu veure que aquí estan fent com un molí, una roda de molí, una turbina hidràulica que els hi diuen ells, i com abans, a la sessió anterior, hauran preparat tot el que volen fer, el padrí, evidentment, els ajuda a entendre, no només a fer, sinó a entendre una miqueta el principi científic que hi ha darrere d'aquí. Veieu una miqueta com es va desenvolupant tot, doncs perquè al final els alumnes gaudeixin, però evidentment aprenguin alguna petita part de la ciència que hi ha aquí darrere. Bé, aquí teniu perquè veieu una miqueta això que us deia, que un cop hàgiu acabat les sessions del repte Experimenta en l'aula, haureu de mostrar a la vostra comunitat aquests experiments que heu fet. Aquí, en aquest cas, el centre va decidir obrir-ho tant a alumnes més petits com a pares i mares. I això, a veure, el que habitualment s'ha fet en darreres edicions, i hi ha gent que obre el pati, perquè vinguin les famílies o la gent del barri, i hi ha altres que aprofiten actes que organitza l'Ajuntament, per exemple, Sant Jordi o altres activitats que organitza l'Ajuntament de la seva ciutat o poble, i ja ho fan més en una plaça, obert a tothom. Això ho podeu decidir vosaltres. De fet, al mateix formulari de la convocatòria ja us demanem, penseu alguna, com ho voleu plantejar, la idea aquesta que ja heu de pensar que el que realment volem és no només que aquest coneixement que ve des de la universitat, des de les empreses i tal, es transmet als vostres alumnes, que ells també ho puguin transmetre a uns altres, a la seva comunitat. Llavors, això és important i li donem una puntuació bastant important també a l'hora de la convocatòria. I penseu que el que més funciona o el que més agrada és que obriu, diguéssim, en l'àmbit que vulgueu, però que sigui format taller. És a dir, que els assistents no només escoltin els vostres alumnes explicant què han de fer tal, sinó que ho puguin tocar, com veieu aquí en les fotos. També us hem posat algunes fotos una miqueta perquè veieu el que és la Fira Experimenta, on cada un dels equips, com veieu a les fotos de l'esquerra, té una taula amb tot el material. El públic, que són bàsicament famílies amb nens i nenes, el que fan és escoltar com fa aquesta nena, però també tocar i aprendre una miqueta des de cada un dels experiments. Aleshores, al llarg de tota la tarda, això sol ser una tarda, hi ha un jurat que va passant pels diferents equips, els va escoltant, els va avaluant també amb una rúbrica que tenim i al final de la tarda es donen els 3 premis, 2 atorgats per aquest jurat i un premi l'atorga al públic. Comentar-vos també que el que és el desplaçament fins a la fira, això ho cobrim nosaltres amb autocars.
no de totes les famílies, ho cobrim dels participants, dels equips participants i 1 o 2 docents que els acompanyen. D'acord? Exacte. Llavors, de premis, tenim un petit premi econòmic per l'escola i després els alumnes el que reben és el poder gaudir d'un matí de ple d'experiments en l'ISIC, que és l'Institut Català d'Investigació Química que tenim aquí al costat del campus. Bé, i ara ja entrem en la part de convocatòria. Dir-vos que la convocatòria no va per agafem 10 escoles o 8 escoles, sinó que va per volum d'alumnes. Per què va per volum d'alumnes? Bàsicament perquè, com us hem dit, cada 4 alumnes posem un padrí. Per tant, nosaltres la nostra capacitat que tenim calculada és que més o menys podem agafar 800 alumnes, perquè això implica uns 200 padrins cada curs acadèmic. Per tant, per això us demanem, i és important que ens dieu exactament o aproximadament amb quants alumnes voleu participar. Això vol dir tot el curs de primer d'ESO o tot el curs de segon d'ESO. Si és tot el curs, quants alumnes solen ser? Són 100, són 120, són 90, són 30, perquè són una escola més petita. Això és important, perquè nosaltres assignem en funció fins que arribem al cupo dels 800 i, evidentment, en funció de més criteris, però és important per nosaltres saber aquest número d'alumnes amb el que vosaltres voleu participar. Com us hem dit, es participa en primer o segon d'ESO. No ens poseu els 2 cursos perquè habitualment després teniu, com són convocatòries anuals, podeu intentar optar l'any següent. Llavors, si feu 2 cursos seguits, ja no podeu aprofitar, seran alumnes que repeteixen l'activitat, d'acord? La idea és fer-ho amb un curs, primer o segon de l'ESO. El que us comentàvem, quants centres? Depèn del número d'alumnes, però estem entre 6 i 10 centres. Quan comencem? Comencem pel curs 25-26. Al setembre no anem a cap escola perquè és el moment de quedar amb vosaltres, acabar de fer reunions, i la primera escola comença a l'octubre. Es fa octubre-novembre la segona escola i després tenim desembre i gener són inactius perquè agafar Nadals i després ja comencem febrer, març, abril i maig. Al juny, com ja és la fira, no hi ha cap escola tampoc. D'acord? Anys anteriors obríem a tota Catalunya perquè havíem fet en algun any algun en remot, però hem decidit que, per tema, també pels padrins, que els agrada estar molt més in situ amb els alumnes, que ho farem amb l'àmbit geogràfic que nosaltres ens permet desplaçar-nos, d'acord? Per tant, és Camp de Tarragona i totes les comarques que incloguin el Camp de Tarragona, Terres de l'Ebre, el Barcelonès i el Vallès Oriental, bàsicament, que és on està l'Autònoma ubicada o l'àmbit d'influència de l'Autònoma i el nostre, la Universitat Rovira i Virgili i de l'IRTA, d'acord? Perquè l'IRTA, ja sé que hi ha IRTAs per tota Catalunya, però l'IRTA que col·labora directament amb nosaltres és el que està a la Ràpita. Molt bé. Llavors, hem dit, hi ha unes coses que valorem. El més important és el compromís del centre i la vostra motivació. Us demanem certs apartats en els quals expliqueu quins professors docents estaran implicats, per què voleu fer aquesta activitat. Penseu-vos-ho bé i contesteu perquè li donem una importància molt gran. El que volem és no que sigui des de direcció, mira, això s'ha de fer, i li toqui a algú i digui, buf, això em toca a mi? Doncs no, agafeu-vos-ho amb ganes. Si teniu moltes ganes d'impulsar-ho, genial, nosaltres us acompanyarem. Si és una cosa obligatòria, això es nota en l'escrit i tampoc ens interessa anar a llocs on no som realment benvinguts perquè llavors no funciona ni per l'alumnat ni per nosaltres tampoc. Penseu que tots els padrins i padrines, aquestes 200 persones que busquem que hi participen, ho fan de forma voluntària, no cobren per fer-ho. I estan deixant alguns que estan treballant en l'empresa el seu horari, però igualment els alumnes que potser han deixat alguna classe o alguna pràctica per poder venir aquí, igualment els professors a la universitat. Per tant, necessitem que siguem benvinguts quan arribem, no? Tema d'ubicació geogràfica, evidentment té una puntuació, depenent entre més lluny i si triguem quasi hora i mitja en arribar, potser donem prioritat als que estan més a prop, perquè una activitat que dura 2 hores i al final es converteix en 5, incloent el desplaçament, és més complicada per nosaltres. Per tant, prioritzem en funció de zona geogràfica també. Adequació del centre amb els objectius del programa, això es refereix, nosaltres el que volem és impulsar l'experimentació a l'aula, d'acord? Per tant, estem buscant centres
que això encara no ho tinguin gaire implementat, d'acord? Després, la proposta de difusió de les activitats del programa. Aquí estem preguntant com fareu a l'Street Lab, d'acord? Aquella activitat, com obrireu? Penseu una miqueta. També tema de comunicació. Com ho explicareu a la vostra escola, que esteu fent això? Potser, no sé, comunicació en premsa, comunicació via xarxes, tota aquesta part, expliqueu-nos-la una miqueta també. Ens interessa que se sàpiga que estem fent aquestes activitats amb vosaltres. I el número d'alumnes participants al centre també té una puntuació en funció del nombre, si són més o menys. Per això us dic, és important que poseu el número d'alumnes amb el qual voleu participar. Hi ha centres que només han participat si tenen 5 línies, amb una línia, perquè dèiem que en aquesta línia els interessava perquè fan no sé quin projecte i això els interessava. Hi ha altres que diuen, no, volem tot el curs, per tant, cap problema, indiqueu-ho. Això sí que és important que ens dieu el número d'alumnes. Una miqueta dates, perquè tingueu clar. La convocatòria s'obre oficialment el dia 1, per tant, a partir de demà ja podeu presentar la vostra sol·licitud i està oberta tot el mes de febrer. Per tant, fins al dia 28 de febrer, a les 2 de la tarda, tancarem la convocatòria. D'acord? Automàticament es tanca el formulari. Important, el formulari no es guarda si aneu omplint. Per tant, hem penjat un PDF model on podeu veure totes les coses que s'us demana, prepareu-ho en un Word i després aneu copiant el formulari i ja el tanqueu. A l'hora de tancar el formulari es demanen 2 signatures, la signatura del director i del coordinador de centre que assigneu vosaltres, que sigui el docent o professor o professora, que coordinarà tota aquesta activitat, i aquesta sí que demanem que sigui una persona amb una formació científica, d'acord? Que coordinarà aquesta activitat dins de la vostra escola. Per tant, en el moment de tancar-ho, tingueu a la persona allí, tant el director o directora i el docent també que ha de signar, perquè la signatura es fa amb el ratolí, d'acord? Llavors necessiteu les 2 persones en aquell moment. Quan avaluarem? Nosaltres durant tot el mes de març estarem avaluant les vostres sol·licituds, les que hem rebut, prioritzarem en funció d'aquests criteris i la llista de centres seleccionats la publicarem el dia 31 de març. En aquell període notificarem a les escoles si hi ha algú que al final decideix, ostres, al final ens han canviat aquest professor, no ens veiem, el que sigui, doncs hi haurà una llista d'espera i s'incorporarà aquesta persona a aquest nou centre. I tindrem una reunió inicial per explicar totes les passes que s'han de seguir a partir d'aquest moment a l'11 d'abril a les 12, d'acord? Que llavors és quan ja us explicarem més en detall què demanarem abans de començar en el curs següent. Aquí ja us donem 4 dades perquè sapigueu què passarà si esteu seleccionats. Entre maig i juny us demanarem que escolliu, prioritzeu 2 mesos que us interessa que vingueu, sigui al mes de febrer o al mes de novembre, el que sigui. Us demanem 2 perquè hem d'encaixar tots els centres, llavors intentem sempre donar-vos el número 1, però a vegades si tothom demana les mateixes dates, doncs haurem de jugar una miqueta, d'acord? I després, el 27 de juny, que això ja no entra dins del programa, de fet està obert a tothom, nosaltres fem la sessió de formació Experimenta en xarxa, que ara quan acabem amb aquestes dates us explicaré una mica més en detall, està oberta a tots els docents. La idea és millorar l'experimentació a l'aula. I al setembre, si ja heu estat seleccionats, farem la primera sessió de formació pels professors coordinadors d'aquest programa al vostre centre, i si voleu convidar els altres docents que estaran implicats, perquè els hi toca per horari estar en les sessions, també són benvinguts. Allà explicarem en detall què s'espera de vosaltres, com ho organitzarem, com manegarem tota la informació, les dades, etc. I després a l'octubre i d'octubre a maig, com ja havia dit anteriorment, és quan es fa mes a mes, estarem en una escola i us pot tocar qualsevol de les que hagueu indicat vosaltres dins d'aquest període. Com us comentava, l'Experimenta en xarxa, aquesta sessió que farem a finals de juny, està oberta a tots els docents i el que fem aquí és convidar a altres docents d'escoles que hem vist que fan projectes on impulsen l'experimentació a l'aula i que són tipus recepta de cuina, li diem nosaltres, que realment us expliquen, mira, jo he fet això, he fet servir aquests materials i el resultat ha estat aquest, o el procediment i el resultat. Això ho expliquen, cadascú té uns 20-25 minuts, us
explica com ho fan amb dades, amb fotos, amb vídeos, si tenen, i de tant en tant fins i tot porten algun experiment per fer allí, perquè aprengueu de primera mà i després es comparteixen tots aquests materials, d'acord? En convidem entre 4 i 5 diferents docents o projectes perquè vinguin a explicar. Això ho fem en directe, poden venir 20 persones i després, que és amb els que donem un certificat de participació, i després en streaming també s'emet per tots els que esteu molt lluny i no us va bé venir. D'acord? També ho emetem a través de YouTube. Si esteu subscrits al nostre mailing i heu dit que accepteu que us enviem informació, rebreu tota aquesta informació de quan es farà i com subscriure-us. Després, tenim el Campus Experimenta, que el Campus Experimenta és una plataforma on tots els crims experimenta que hem creat, que són, per als que no ho coneixeu, consisteix en... Ens inventem un crim, no? Pot haver mort algú. L'últim crim era el STEM Toy Factory, en el qual era una empresa que dissenya joguines científiques i s'havien trobat allí la cap de producció morta per un accident laboral. Llavors, es demana als alumnes que s'infiltrin, la policia demana als alumnes que els infiltrin, substituint en aquesta cap de producció, i han de fer de caps de producció a l'empresa a l'hora que han de descobrir què ha passat. Ha estat realment un accident laboral o no? I així tenim ja 5 crims creats que estan a la plataforma del Campus Experimenta. Cada any, per la Setmana de la Ciència, llancem el crim en obert i gratuït durant un mes perquè tots els alumnes que estiguin interessats puguin participar. Ho podeu fer a l'aula o els hi podeu animar de fer-ho a casa. Per tant, el proper crim el llançarem al novembre de l'any que ve. Una vegada tancat aquest crim, el podeu consultar a la plataforma. No sé, ara us posaré la plataforma... No, sí, això era la part d'alfabetització científica, perquè incluïm aquí tot el que són el material vídeos que creem nosaltres de 2 a 3 minutets, en el qual es dona la part de la teoria que complementa després la part gamificada. No sé si he compartit l'àudio, així que si algú... Sí? Creus que sí? És que no. Si no el tinc, doncs em dieu i... Bueno, no el puc posar ja, crec. Però bueno, us ensenyo una mica. A veure si va. Està pensant. Està pensant. Bueno, si no s'escolta, perdoneu, hi ha una musiqueta de fons, però aquí esteu veient una mica de què va, aquí s'explica el que es pot trobar dins del Campus Experimenta. D'acord? El Campus Experimenta va amb llicència, això sí, si voleu matricular i fer servir els crims fora del període de competició, això entreu a la pàgina de campusexperimenta.eu i allí podeu fer una matrícula. El cost per alumne és de 10 euros per alumne per tot un curs acadèmic. I després, cada any llancem també una convocatòria de llicències gratuïtes que venen apadrinades per empreses o per associacions d'empreses, que també les donem, però això, la convocatòria per aquest curs ja s'ha llançat, el curs que ve es llançarà una nova convocatòria. D'acord? Després, què més fem? I això ja ve d'aquí no res. Tenim una activitat que també està en obert per tots vosaltres, que es diu Científiques en Acció. Això ho llancem al voltant de l'11 de febrer. Què fem? El que volem és, per impulsar tots aquests referents científics femenins, convidem a diferents investigadores de l'àmbit de la universitat i dels centres de recerca que participen amb nosaltres, que a través d'una paraula clau de la seva investigació expliquin una mica què fan, què han estudiat i què fan. Són vídeos d'uns 2-3 minutets com a molt, es treballa una paraula clau i a partir d'aquí nosaltres us proposem amb una fitxa uns experiments que podeu fer per que entenguin una mica més en detall a què es dediquen aquestes investigadores. Nosaltres això ho llançarem a la setmana de l'11 de febrer,
Si esteu subscrits també rebreu la informació per baixar-vos les fitxes si les voleu treballar aquella setmana o posteriorment a les vostres classes. Us podem avançar ja que aquest any es treballa sobre radioactivitat, emulsions, el benestar animal, en concret el benestar dels peixos, i l'altra era la de l'ISIC, ara no recordo, era... No ho recordo. Jo tampoc ho recordo. Bueno, hem perdut la memòria. Sí, si em surt després ja us diré. Són 4 càpsules que es treballaran... sí, nanociència. Això era, nanociència. I de totes hi ha un experiment perquè s'entenguin aquestes paraules i com les podem aplicar. Experiments que es poden fer tot amb materials que trobeu a un supermercat o a una farmàcia. I la resta d'activitats de Científiques en Acció, tots els capítols anteriors els teniu penjats al nostre YouTube també. Després també fem tallers en streaming. Tallers en streaming són tallers en els quals la Eva i jo, en una tarda, sempre ho fem a les 7 de la tarda, expliquem una mica a través de 5 preguntes que ens fem perquè les famílies, o vosaltres, si esteu interessats en replicar els experiments, es pugueu fer amb nosaltres pas a pas. Us inscriviu i a través de YouTube, com ja teniu tots els materials per avançat que necessitareu, podeu seguir aquests experiments amb nosaltres. El proper el farem en honor de l'11 de febrer, del Dia de la Dona i la Nena en Ciència, i per tant es farà el dia divendres 14 de febrer a les 7 de la tarda. D'acord? I que sapigueu que el que farem seran aquells experiments que us proposem de fer de les Científiques en Acció. Per tant, si ho voleu aprofitar i després fer la setmana següent a la vostra classe, apunteu-vos en aquest streaming i ja ho tindreu tot preparat i explicat. Penseu sí que aquí ho expliquem més per un nivell de nens, perquè normalment el nostre públic són nens entre 6 i 12 anys i per tant ho explicarem per aquest nivell. D'acord? Molt bé. A banda fem el que són les e-talks. Les e-talks les fem ara el 4 d'abril, és un divendres, a les 12. I què oferim? Aquí la idea és despertar, això ja és per alumnes més grans, són alumnes que estan cursant a partir de tercer, quart d'ESO i batxillerat, que ja estan a un punt de decidir. Faré un batxillerat científic, un altre tipus més social. Aquí és un moment d'escollir, no? Llavors, nosaltres, o si ja estan fent el batxillerat, quina carrera volen fer? A partir d'aquí nosaltres, a través de 3 xerrades molt curtetes, són 10 minuts, convidem a 3 professionals de diferents àmbits de treball, tots són de ciències o tecnologia, però no parlaran d'un tema científic, sinó parlaran de com van decidir fer aquella carrera, com han acabat treballant de lo que estan treballant i sobretot expliquen experiències de vida. Per tant, podeu pensar, bueno, és que els que no volen fer el científic potser no els interessa. Sí que interessa, perquè justament aquí el que enfoquem és com he fet la meva trajectòria de vida, no? Què m'emporto, no? La meva motxilla de vida. Hem parlat d'Erasmus, hem parlat de com conèixer idiomes és important. De dubtes que se't plantegen durant tot aquest procés, no? D'errades, de solventar, de passar aquestes errades. Per tant, aquí la idea és donar una miqueta de referents que ajudin per triar una carrera o no, o decidir que no. De fet, ara tindrem en les properes e-talks, tindrem una persona que amb 16 anys va decidir anar a treballar i amb 24 es va adonar que potser necessitava tornar a estudiar. Llavors, tota aquesta part l'explicarem. Per tant, això podeu seguir-ho en directe, us apunteu, us registreu i podeu venir a l'Aula Magna, com de la Universitat Rovira i Virgili, si sou d'aquí a prop, i si sou de més lluny ho podeu seguir en streaming. Per tant, també us registreu i us passarem a l'enllaç. També fem una gamificació entre xerrada i xerrada, diguem-ne que això dura 1 hora, de 12 a 1, però entre xerrada i xerrada, per mantenir-los una mica activats, fem un joc a l'estil Kahoot, en el qual han de respondre a preguntes i al final tenim un premi. Hi ha 10 premis, 10 guanyadors i llavors, bueno, així animem una mica i són molt més participatius. Per tant, en recordeu, 4 d'abril. I bé, això era una mica el que volíem explicar.